En el quart cinturó, en aquest moment està fet dos dels trams primers, queda un tram central, que és el tram que va des de Vacarisses fins a Terrassa, i aleshores ara està en període de resolució d'al·legacions tota la resta del tram, que aquí hi ha especialment el tram que passa pel Vallès Oriental. Aleshores, ens hem reunit amb el Ministeri, ara els tècnics de carreteres de la Generalitat estan reunint-se amb els tècnics de carreteres de l'Estat per poder tirar endavant aquest projecte. La voluntat del govern de la Generalitat és que això tiri endavant quan abans millor. També haig de dir que topem aquí amb les restriccions pressupostàries del govern de l'Estat, no? Però nosaltres estem empenyent perquè això sigui una realitat quan abans millor, perquè entenem que és una infraestructura molt necessària pel nostre país.